Un any més, Policías por Valientes organitza aquesta tallada de cabell solidària i aquí estem veient quines històries ens expliqueu, com d'important és aquest dia. Míriam, sobretot, tu no t'enfadis, és per una bona causa. Per la causa. No ho havia pensat de donar, però m'han dit que no arribava a la llargada i, bueno, ja que estic, doncs que em talla el que vulgui. Que col·labori la gent i que cada vegada siguem més. Ho faig per tots els que n'hi ha malalts. És un dia que treballem amb molt de gust. Jo per tots els nens i nenes que pateixen aquesta malaltia tan greu que és el càncer. Una mica de vertigen, una mica de por de veure com quedarà. Pues molta emoció i felicitat, no sé, perquè és una cosa bonica. Sí, perquè sents moltes emocions juntes, tens ganes de plorar, però a la vegada et fa il·lusió perquè estàs fent alguna cosa maco per la gent i és maco. Mi amigo y dice, siempre lleva el pelo muy largo y ahora voy a llevar el pelo súper corto. Me daré cuenta de la cagada que he hecho. Lo hago desde hace 4 o 5 años ya y siempre vengo aquí a hacerlo. Hay que ayudar lo que se pueda. La meva tia i per molta gent. Una amiga que se nos va i no hi ha més.